En aquesta 19a edició de la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica, les entitats participants emplacem a les administracions públiques a sumar-se a la revolució quotidiana del consum responsable des de la gestió de la compra pública ètica i responsable. Aquesta vegada la revolució està a les mans dels qui gestionen els nostres diners i per això els demanem que apliquin clàusules socials en la contractació pública per tal que afavoreixin el creixement i la consolidació del comerç just i les finances ètiques. El comerç just suposa a l'estat espanyol un 0,05% del consum total d'alimentació que es trasllada a 0,86 euros anuals per persona, molt lluny de la mitjana europea, que és 16 vegades superior. Tan sols una cinquena part de la població consumeix freqüentment o periòdicament comerç just. Les administracions públiques representen tan sols un 0,17% de les vendes i, tot i que s'ha doblat respecte a l'any anterior, és evident que queda molt camí per recórrer. El comercio justo para nosotros como cooperativa representa un esfuerzo por mejorar el nivel de vida de nuestros productores, garantizándoles un precio mínimo, una vida digna, en consecuencia con la conservación del medio ambiente, el trato justo y solidario con nuestros productores, con su familia, con el entorno, porque también estamos haciendo mucho desarrollo en la comunidad, desde las familias que están asociadas como también con las escuelas. Pues aquí hemos preparado un pequeño stand donde podrán observar los productos de comercio justo que aquí en Cataluña se están vendiendo a través de Alternativa 3. Tenemos café, cacao, creo que hoy podrán degustar también de una taza de café, que es un café producido en Nicaragua, como también en las diferentes ciudades hay café traído por Alternativa 3, pero ha venido desde el origen de los productores de comercio justo. Pel que fa a les finances ètiques, és necessari destacar que la seva activitat s'ha incrementat exponencialment i que ja equival al 5% del PIB de la Unió Europea. Tot i la sensibilitat actual, que es concreta en un major increment, encara hi ha molt per avançar. El BBVA encapçala el rànquing d'inversors en armament, alhora que continua sent el principal proveïdor de moltes administracions públiques. A més, el paper de les finances ètiques a nivell operatiu continua sent residual a les nostres institucions. Les finances ètiques i solidàries són una manera d'entendre i de fer possible una economia que posa al mateix nivell la rendibilitat econòmica amb la sostenibilitat social i ambiental. I el que fan les entitats financeres ètiques és canalitzar l'estalvi per poder-ho invertir en projectes que no només són rendibles econòmicament, sinó que també compleixen uns criteris de sostenibilitat mediambiental i social. Hem convocat tant a mitjans de comunicació com a representants polítics per sol·licitar, en aquest cas a l'Ajuntament de Barcelona, però és una crida, diguem-ne, de tot Catalunya, per reivindicar doncs, que les administracions públiques es comprometin amb el comerç just i amb les finances ètiques. Sabemos que en la actualidad el mundo del consumismo ha absorbido a la población y muy pocas veces se quiere saber de los pequeños esfuerzos tan importantes como el comercio justo. Siendo que ella tiene mucho liderazgo y tiene mucha influencia, creo que será de relevancia que pueda conocer de primera mano qué estamos haciendo. Totes juntes demanem a les administracions públiques aquesta revolució de les butxaques públiques, en aquest cas, i que aconseguir doncs, que tinguem un model econòmic de producció, de consum, de distribució, molt més ètic i solidari del que tenim actualment. Per això demanem a les administracions públiques que incorporin la compra pública ètica i exigim que s'incloguin dins de tots els plecs administratius de qualsevol concurs públic clàusules socials a comerç just i banca ètica i que es valori significativament la no vulneració de drets humans i unes condicions de vida dignes en tota la comercialització, per tal de garantir una comercialització justa.